Sara i soc de Tennessee, originalment, i estudio a Chicago, als Estats Units. Em dic Lorena, soc colombiana. Em dic Biel i soc de Lyon. Ho vaig decidir, crec que era més o menys a l'hivern de l'any passat, i volia fer-ho perquè sempre havia volgut anar a algun país estranger per estudiar, i la majoria dels programes de la meva universitat eren només per un trimestre, però volia anar per un any. Hi havia un programa aquí, i com que ja havia començat una mica a aprendre el català, em semblava perfecte. Vaig estar fent pràctiques abans de venir i com que m'agradava, doncs vaig decidir venir-me a viure més temps. Vaig estar preguntant i buscant per internet i els estudis de comunicació audiovisual deien que en la Pompeu Fabra estaven molt ben estructurats, que n'hi havia mitjans per fer-los i n'hi havia una qualitat d'estudis. La veritat és que mai pensava que arribaria a estudiar jo a Catalunya, però realment estic molt content amb el resultat. És important aprendre una llengua que es parla a la ciutat on vius, si vols entendre més les coses i el que passa, i per poder comunicar millor. Perquè és necessari si vius a Catalunya. És important conèixer la cultura i la llengua que parlen en Catalunya. Per poder entendre la televisió, per poder parlar amb la gent, perquè això jo crec que t'aproxima més a la gent que viu aquí. Bueno, el de... Sí, aquest dels jutges. És el típic de 16 jutges mengen fetge? 16 jutges mengen alguna cosa que no recordo, però en cap el que cap en aquest cas. Això no havia dit. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. 16 jutges... 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat? Així. 16 jutges d'un penjat mengen fetge en un penjat. És així? 16 jutges en un jutjat mengen algo en un junglar, no sé. Sí, algo así. Diria, sobretot Correfoc, no que m'ha sorprès perquè ja havia vist alguna cosa, però és una cosa que seria completament impossible fer als Estats Units. També em van sorprendre al principi els castings, perquè no és alguna cosa que t'acostumes a veure en altres llocs i penses, però per què ho fa aquesta gent? Però després, quan va ser gent, és com, bueno, sí. Sant Jordi. Por las rosetas y los libros y la gente en las carreras y los nens. És molt agradable. Consisteix en quedar d'acord dues persones que parlin diferents llengües, que tinguin l'interès d'aprendre o millorar la llengua que parla o llengües que parla l'altra persona. Llavors és quedar amb unes estones que vagi bé a totes dues per parlar amb aquestes llengües. A mi em va fer decidir que estic fent un programa de llengua anglesa que va programar la Pompeu Fabra per a la gent del PAS. Estic a últim nivell i d'alguna manera volia millorar la meva parla
i buscava, em vaig apuntar per buscar algú que parlés anglès amb mi a estones. Molt bé, bàsicament igualment. També volia tenir l'oportunitat de conèixer l'altra persona i quedar, i sempre m'agrada tenir més oportunitats de practicar català. Jo estava buscant algú amb qui parli català i bé, hem aprofitat aquesta opció del voluntariat lingüístic per poder fer aquest intercanvi i practicar una mica més el català i l'anglès. Jo crec que conèixer gent d'altres llocs sempre t'aporta moltes coses personalment. I a part, en aquest cas també compartim moltes coses, els estudis i, no sé, ha sigut molt positiu. Bé, jo aprenc molt de la Teresa perquè ella és una mare excel·lent i sempre surt el tema de la família, dels nens, dels familiars, i així més o menys pots veure com és una família catalana i a més també surten tot tipus de temes relacionats amb Catalunya, amb la història, amb l'economia, amb la política, tot això. Amb el futbol. I tant!